Bona tarda. Avui, des de la sala de bany de la planta dormitoris del Palau, i benvingut del 12è cicle de conferències del Palau Güell, que aquest any hem dedicat al treball dels artistes i artesans. La sessió d'avui, que porta per títol Una coberta plena de forma, color i funció, anirà a càrrec de Marta Saliner. La Marta és doctora en Història de l'Art amb la tesi El mosaic modernista a Catalunya de la mà de Lluís Bru i Salelles i l'obra de Lluís Domènech i Muntaner, presentada l'any 2015. Juntament amb la Mireia Freixa, és autora del llibre Gaudí i el trencadís modernista, que ha derivat en una exposició itinerant, que es diu Gaudí en trencadís, presentada l'any passat al Museu Nacional de Ceràmica i Arts Suntuàries de València. L'any passat, des del Palau, se li va encarregar un estudi sobre tota la ceràmica aplicada a l'edifici. Com hem fet en cada una de les sessions d'aquest cicle, començarem amb un reportatge introductori de 10 minuts. Qui vulgui adreçar preguntes als ponents ho pot fer a través del xat de YouTube. Endavant, vídeo. Em dic Marta Saliner i Perich, soc doctora en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona i els meus temes d'investigació són les arts aplicades a la construcció principalment, però els temes amb els quals he desenvolupat més són la ceràmica i el mosaic modernista. Per contextualitzar la coberta del Palau Güell cal observar la complexitat de l'obra. Trobem aquest edifici situat al costat de les Rambles, a l'epicentre comercial d'una ciutat ja construïda. Els seus estrets carrers, ben diferents dels de l'Eixample, formulen un greu problema de perspectiva a l'hora de veure l'alçat de l'obra. Antoni Gaudí ho va solucionar utilitzant com a complement de la façana principal la paret de llevant sobre la casa Fradera, amb la qual existia l'acord de que mai s'hi construiria al damunt. La vista a través de l'entrada dels vianants des de les Rambles desplegava en realitat dues façanes. Antigament, aquesta imatge lateral exhibia una magnífica pintura d'Hèrcules realitzada per Aleix Clapés, que feia referència a l'Atlàntida de Jacint Verdaguer. La pintura devia atreure la mirada d'aquell espai vertical, sumant la visió del mur, la cantonada i la façana principal d'Esquitllèrit. Ho descriuen algunes guies de l'època, per exemple, la Guia General Descriptiva e Il·lustrada de l'any 1907, on indica que la Casa Güell, ubicada al carrer Conde del Asalto número 3, es un edificio que presenta una fachada sin estilo determinado que le da aspecto de monasterio y castillo a la vez. En el muro que mira a levante se halla pintada una gigantesca figura simbólica con una antorcha en la mano que se ve des de la acera opuesta. Des d'aquesta mateixa perspectiva, al damunt, sobre la coberta del palau, s'hi visualitzen 7 elements singulars, 6 xemeneies i la punxa de la lluerna que cobreix el cor del palau. Els elements responien a les sortides de fums per les llars de foc, les xemeneies de les cuines i els conductes de ventilació. El confort era símbol de qualitat i riquesa i també venia marcat per aquest gran nombre de llars de foc que escalfaven les estances interiors. Tantes xemeneies convertien el terrat en un espai poc agraciat. Gaudí transforma la funcionalitat en elements que des de la distància esdevenen escultures plenes de forma i color, una imatge que mai abans s'havia manifestat. La Vanguardia de l'any 1890 publica un article dedicat al Palau on diu «¿Puede darse cosa más original que aquel cúmulo de chimeneas fantásticas formadas de los desechos de la construcción?» I és que ara, ja des del propi terrat, la mirada propera ens permet percebre que el material utilitzat és singular. Aquest espai no era una zona de lleure pels senyors de la casa, era un espai visitat únicament pel servei. Així que aquest trencadís primogènit s'aplica a espais que encara no tenen la intenció de formar part del registre decoratiu vist a prop. Possiblement, per aquesta raó, Gaudí tampoc utilitza materials de gran qualitat, perquè la finalitat era embellir des de la distància,
D'aquí l'ús de materials de reciclatge i alhora un espai on es crea un veritable tast de tots els materials que aplicarà en el seu trencadís posterior. El revestiment més conegut és la ceràmica, que ja havia utilitzat els pavellons de la Torre Güell de les Corts i posteriorment desenvoluparà intensament el Parc Güell. Però aquest terrat ja ens mostra el vidre que podem reconèixer posteriorment a la Casa Batlló. També la pedra utilitzada a la Torre Bellesguard i a la Casa Milà Segimon, coneguda popularment com la Pedrera. Els objectes trencats de porcellana ja són integrats a una de les xemeneies, material que localitzarem més tard al Parc Güell i a la Casa Milà. Així, el terrat del Palau esdevé un autèntic laboratori d'experimentació. Les formes de les xemeneies tenen una estructura geometritzada, siluetes que es troben influenciades per l'herència islàmica i l'art mudèjar, així com l'ús dels materials principals. 5 de les xemeneies estan realitzades directament amb maó vist i 8 amb revestiment ceràmic. El material més abundant és la ceràmica. Hi trobem rajoles recuperades del Palau Fonollar, espai que Güell no va poder adquirir, però que ja havia començat a decorar. Les peces són produïdes a la fàbrica Pujol i Baucis d'Esplugues de Llobregat i creades, segons documentació, l'any 1881. És un material abundant i per això les podem veure aplicades a diversos espais del Palau, com la biblioteca, la sala de bany i el water closet, o sorprèn també el revestiment d'una conducció d'aigua que ni tan sols resta a la vista. Evidentment, també les localitzem a les xemeneies del terrat. En algunes ocasions, com en el cas de la xemeneia número 6, s'apliquen sense fragmentar i en el coronament ja podem apreciar-les en bocins. També la reconeixem a la base de la xemeneia número 1 i als capellets de la xemeneia 12 i 14, totalment integrades de forma de trencadís, creant en aquests dos últims elements noves formes geomètriques en quadrats verticals. La coberta del Palau ens ofereix la visió de l'evolució del trencadís des de la rajola en la forma original sense fragmentar fins al més desenvolupat i expressiu bocí trencat. La xemeneia 8 ens pot servir com a exemple per mostrar la transformació del mosaic clàssic a un nou mosaic amb la utilització de ceràmica trencada de forma atzerosa, s'obté un mosaic més econòmic que el realitzat a partir de la mà d'un tècnic mosaicista. Alhora, els dibuixos de la mateixa ceràmica pintada actuen com a separació i sanefa decorativa. Altres peces reutilitzades provenen del propi Palau. Reconeixem les aplicades al sostre de la zona de carruatges, peces realitzades amb dibuixos pintats en blau de cobalt, aplicades novament senceres a les bases de les xemeneies número 10 o en fragments a la zona del tronc i a la base de la xemeneia 1. S'apliquen un gran nombre de peces ceràmiques de producció valenciana del segle XIX, peces eclèctiques que recreen models historicistes o decoracions com la creació de mosaics, ratllats, flors, etc. Alguns detalls els trobem a la xemeneia número 5. Representen figures de tipus mosaics historicistes i es van repetint al llarg dels elements que a través de bocins, com els localitzats a la xemeneia 12, ens mostren exemples florals. Sorprèn la xemeneia revestida de porcellana blanca. Va ser un dels últims elements construïts per la manera de tractar el color i les seves formes arrodonides, és un precedent dels badalots del terrat de la Casa Milà. Concretament, és la xemeneia 9. L'estudi previ a la restauració realitzat als anys 90 del segle XX va descobrir marques d'empreses de producció de porcellana de diferents indrets, amb la qual es va restaurar. Podem destacar, per exemple, l'empresa Pinkman de Sevilla o la de Limoges d'origen francès, Villeroy Boch d'Alemanya, etc.
l'empresa Vargas de Segovia va utilitzar el segell existent durant el segle XIX i XX. És una marca de llarga durada. Els fragments van ser aplicats per la part blanca i podem reconèixer les siluetes arrodonides dels objectes de les vaixelles. Alguns dels bocins estudiats durant la restauració s'hi van reconèixer dissenys habituals del segle XIX que sovint evocaven paisatges arquitectònics. El vidre es va aplicar a 3 de les xemeneies de la façana principal. Si bé el material actual és de nova aplicació, les xemeneies conserven les formes originals. El vidre va ser ideat per gaudir com una fórmula vistosa de coronament de major qualitat que la ceràmica, com a prova experimental de la substitució del vidre venecià pel vidre comú. Un dels materials de revestiment més singulars és la pedra. En trobem representada en 2 formes. La aplicada a una xemeneia que recupera fragments de marbres procedents, possiblement, dels paviments del mateix palau, amb una textura llisa on ens mostra que aquest material també pot crear un revestiment amb la mateixa concepció de l'aplicació ceràmica, i la xemeneia amb pedra vitrificada procedent de l'interior dels forns de calç que també trobem revestint l'agulla de la cúpula del palau. Aquest material rugós és un referent de l'aplicació de pedra als jardins romàntics decorats amb rocalla, molt habituals en el segle XIX. Però en aquest cas, Gaudí dignifica utilitzant pedra vitrificada que crea la reflexió de la llum, fent un símil amb el vidre o amb el vidrat de la ceràmica. Continuant amb la idea de fer uns elements per ser vistos des de la distància, Gaudí revesteix les parts de les xemeneies que es poden veure des de l'exterior. Inicialment, moltes de les bases que queden enfonsades en l'espai del terrat no estaven decorades. Avui, aquest espai s'ha convertit en un dels llocs de passeig més emblemàtics del palau, per la qual cosa s'han decorat amb noves creacions. El trencadís aplicat al palau és el punt de sortida d'una tècnica que fa les seves primeres provatures en aquest espai, però que actualment esdevé una icona a l'obra de Gaudí i al propi modernisme català. En el moment no va passar desapercebut l'enginy de la sorprenent creació. La notícia ja esmentada recull: formas ingeniosas y quiméricas componen un conjunto brillante, rico de color, con el cual se demuestra que un verdadero artista consigue hacer brotar la belleza de entre los mismos escombros. Molt bé. Ara, per ampliar les diverses qüestions que s'han apuntat al vídeo, cedeixo la paraula a la Marta Saliner. Marta? Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me en aquest cicle de conferències i en aquests audiovisuals, que quan un es veu així en els audiovisuals, es veu una mica, tot s'ha de dir, però com que entrarem a dintre d'un tema que també és estrany, perquè no deixa de ser una miqueta estrany, el tema de començar a trencar rajoles i anar-los aplicant, doncs bé, em penso que estarem tots d'acord amb que la situació esperem que ja vagi tota millor i que no ens trobem en situacions estranyes. Bé, simplement el Palau Güell d'entrada és un punt d'inflexió entre 2 segles, tots ho coneixem, entre l'inici d'un nou estil que entra el que seria des del segle XIX al modernisme i la creació de l'espai en el qual el senyor Güell fa el seu palau també és excepcional, perquè no existeix cap obra del Gaudí que d'alguna manera estigui dintre d'aquesta ciutat antiga, vella, però que en aquell moment és un eix molt important.
L'altre tema molt interessant és que està el Gaudí amb la seva idea, amb el seu enginy, el que farà és cercar nous materials de construcció, fins i tot utilitzant-ne alguns que fossin d'altres èpoques. Donat que el cicle va sobre artistes, recullo aquella frase que ara ja ens queda una mica llunyana, però que parlava dels artistes, no? I la notícia del 1890 ens deia que un verdader artista aconsegueix fer brollar la bellesa d'entre les mateixes escombraries. En tot cas, aquest artista que estem parlant ara és en Gaudí, però en el seu moment, el que el Gaudí realitza amb el trencadís és una idea molt novedosa, i és la idea que realment l'artista professional, la persona que feia mosaics, com el que tenim a la nostra esquerra, que seria de la Casa Vicens més tradicional, el que fa és que en realitat el que és un canvi molt substanciós de lo que seria un mosaic tradicional amb un mosaic nou. Això ho fa a partir no del paper d'un artista dintre d'un petit obrador, sinó que ho fa a través del que seria un operari de la construcció. Aquest fet és molt important, ja que estem parlant de la idea de l'artista pensat com aquests artistes que es recuperen perquè fan feines tradicionals. Deixa actuar en els seus ajudants, en els seus col·laboradors, que no necessàriament són persones reconegudes ni d'obradors ni d'empreses industrials reconegudes, perquè actuïn i facin una diferència d'un tipus de mosaic que serà entre aquest final de segle i el que irà desenvolupant a partir d'aquest moment. El més interessant de la nota de premsa, que crec que ens ha quedat moltes vegades fixada, és la idea que Gaudí utilitza materials que d'alguna manera són el que deien escombros. I en canvi, avui en dia podem veure que aquest trencadís, el que ha fet, o aquests materials que s'han utilitzat per fer aquests revestiments, no estan parlant de xalles, sinó que estem parlant de reciclatge, un tema que és molt actual amb nosaltres. Aquests serien uns antecedents i unes influències que posteriorment, a partir del que seria el Palau Güell, utilitzarà d'una manera simbòlica primer en el terrat del Palau Güell, però després, posteriorment, a totes les altres cases en les quals aplica el trencadís. Quan fem això, aquests precedents, evidentment, trobem el Comillas, que utilitzarà totes aquestes ceràmiques que d'entrada tenen forma de ceràmica amb relleu, o sigui, ja li dona un to més enllà del que serien els models àrabs i la ceràmica, i a la Casa de Vicens fins i tot ens està ajudant amb aquesta idea de tabló o de escacs o de dames combinades amb flors. Tot això serien precedents del que després, posteriorment, ja farà anys anteriors, molt poquets precedents en els pavellons del Güell, que serien aquests elements tallats de forma geomètrica, encara amb molta imitació anterior. Un segon. Bé, aquí trobem les 20 xemeneies que d'entrada estem veient actualment en el que seria la coberta del palau. A través d'estudis de la Diputació
se'ls ha donat, per dir, un nom, un número, perquè és molt més senzill poder treballar amb elles i reconèixer-les. Podeu també accedir a la pàgina del Palau, que hi ha tota una descripció de cada una d'aquestes xemeneies. Com dèiem, en l'audiovisual, la façana que vèiem a l'entrada a través des de la Rambla seria aquesta imatge d'aquestes xemeneies, però la façana del davant, la principal, no tindríem prou perspectiva. Més enllà del fet que s'inventa uns elements per a la coberta, no és que sigui una cosa nova, perquè els trobem, per exemple, a la Rambla, en aquesta façana, i tota una sèrie de gerres espectaculars que ja cobreixen les estructures de les cases. En canvi, ell el que fa és una nova fórmula per a aquest terrat, fent que, a més, del que seria un element bonic, a més de la bellesa, el que tindríem és la funcionalitat. Comparada aquesta façana, perquè ho dèiem a l'audiovisual i no ho hem pogut comprovar, amb altres façanes com podrien ser la Casa Milà o la façana de la Casa Batlló, que tenen una gran perspectiva, seria com a complicat que poguéssim gaudir d'aquesta imatge del propi Palau per aquest carrer tan estretet en el qual està ubicat. Recuperant aquella imatge que és de gran bellesa, és una fotografia que està guardada a l'espalt, podem veure que els sostres, no sé si podeu veure el meu ratolí, però a la foto de baix de l'esquerra es veuen unes on hi ha xemeneies i on l'espai dels sostres o dels terrats de la Barcelona tenien ple de xemeneies, estenedors, etc. Fins i tot en la pròpia fotografia del Palau es veu aquest element que sembla una palma, un palmó, com aquells palmons que es guarden d'un any per l'altre. Per tant, el terrat no deixava de ser un espai en el qual es deixaven coses o no hi havia massa ordre. En canvi, Gaudí el que fa és aquesta singularitat d'aquest terrat i posar-li ordre, bellesa i, evidentment, singularitat. Tenim els referents que ens fan, ja n'hem parlat una miqueta abans, de l'art àrab i l'art mosàrab, on la ceràmica i el maó tenen gran importància. Però què fa Gaudí? Gaudí el que fa és transformar aquests elements de riquesa, sobretot ceràmica, aquelles peces tallades una a una que havien de fer determinades persones i que feien uns especialistes, i no fer simplement que la geometria fos més senzilla. Ell el que fa és unificar, simplificar-la de tal manera que aquest tall provoqués la possibilitat de crear formes arrodonides, que serà una de les prioritats en el propi modernisme. També podem recordar que aquestes imatges, sobretot les del Palau Güell, el que ens evoquen són encara aquestes formes que són de tipus àrabs, i sempre ens han recordat molt els mocàrabs, que són aquests elements que, per exemple, a Granada en trobem i que fins a l'inici del segle XX encara s'estan estudiant com fer tot aquest tipus de formes. He posat al mig una xemeneia, que és la número 1, i que ens recorda molt aquesta forma, però moltes d'elles podríem anar fent una comparativa i encara que és una hipòtesi, doncs ens podria recordar molt aquestes formes. Les xemeneies de maó les he posat en aquest moment a priori, a principi, perquè moltes vegades abandonem el seu comentari, perquè el ser de maó, després de tots els materials que irem veient, quasi que ja sembla
senzilles i a l'estar possiblement en el pati o en la zona de les minyones, doncs sempre potser se'ls ha donat menys importància. Tot i això, podem veure com aquestes 6 xemeneies de maó tenen unes formes absolutament treballades. Encara aquesta idea de l'art àrab que a l'exposició de 1888 és totalment recuperada perquè, si recordem l'entrada a l'exposició, era a l'Arc de Triomf que tenim i el propi parc de la Ciutadella. Els conjunts de pedra, en tenim 3, els n'hem parlat també anteriorment a l'audiovisual i anem a intentar dir alguna cosa més que sigui més suggerent o que ens deixi aprofundir. La pedra, com bé dèiem, i com han estudiat molts estudis de la pròpia Diputació, eren de pedra dels forns de calç que deien que eren del propi Gaudí. Tot i que aquí tenim la boca d'un forn de calç de Güell, no vol dir que fos de Güell, sinó que coincideix que aquest forn està ubicat en aquest poble. El que podem plantejar que en aquests jardins romàntics molt habituals en el segle XIX trobem, doncs, aquesta idea de revestir amb pedres tot el que serien els jardins. Molts de Barcelona tenien encara aquesta estructura. Fins i tot, en aquest cas, aquí, en aquest parc de Polònia, que encara existeix, es parla d'una gruta dins del parc. Però si fem una comparativa, en el propi Parc Güell també es parlava del detall de les grutes en el moment en el qual s'editen les postals. I veiem com amb la postal anterior encara podem apreciar que també els acabaments o les cobertes, els acabaments dels sostres també ens recorden una mica en el propi palau. Finalment, veiem un parell de comparatives més. A Tàrrega existia un edifici comercial que està destruït, però que d'entrada també tenia aquesta imatge de pedra, de revestiment, ens recorda també a tot el que està fent Gaudí o el propi Parc Güell. Aquest element ara està destruït. I el Parc Saturn de Barcelona, doncs, segurament sense pedra, però estava intentant agafar aquesta mateixa fórmula o estructura. La pedra que tenim en aquestes xemeneies era la pedra que quedava al voltant, la crosta que quedava amb el que seria la cambra de combustió, que vitrificava i aleshores, un cop extreta, trobem, és aquesta imatge de l'esquerra, seria boixins d'aquesta pedra trencada i a la dreta tenim un boixí que ens ha facilitat en Josep Mates, que ha fet rehabilitació de forns de calç i que encara podem trobar boixinets enganxats en els entorns d'aquest tipus de forns. La pedra recuperada de l'obra, aquesta pedra recuperada de l'obra està parlant possiblement del marbre aplicat en el paviment, posat per la part que no brillava, per la part que no estava polida. Aleshores, aquesta xemeneia té aquesta imatge de creació a partir de boixins, però en canvi amb un material que no té res a veure amb la ceràmica, que és amb el primer que nosaltres ens identifiquem. La pedra de Garraf, que és amb la que es construeix principalment el Palau Güell, pertanyia a pedreres del propi Güell i aleshores, amb un document que hem trobat publicat en aquest llibre que diu el Manual del Cantero del 1884, ens està dient que qualsevol pedra que es pugui polir i que obtingui, adquireixi aquest tipus de brillo, doncs es pot considerar marbre. Un altre element, els nous materials potser més interessants i malauradament perduts, és el conjunt de les 3 xemeneies de vidre, les quals avui podem veure d'aquesta manera, però que ens indiquen que a través d'aquesta caricatura que es conserva en el Museu
d'Almanac, doncs aquesta caricatura Josep Parera capta totalment aquesta imatge, en aquest cas frontal, amb uns elements que tenen una visibilitat bastant diferent o, en tot cas, captades simplement aquests elements de vidre que són a la part davantera o frontal del palau. Això vol dir que aquests elements devien tenir una intensitat de color bastant important, encara que les fotos en blanc i negre no ens permeten definir-la. Veiem també com no és un invent, perquè fins i tot intenta copiar les formes. Veiem com aquesta xemeneia que tenim nosaltres ara en color verd manté les formes de l'època, però que la caricatura també ho té. O aquesta altra també ens passa el mateix. La fórmula de la forma realment és original. Per tant, podem pensar que els colors devien existir. Què passa amb aquests colors? Doncs simplement pensem que és una substitució total del vidre venecià per al vidre comú. El vidre comú que es parla com a fragmentos de cristales rotos. O sigui, no tenia més bellesa a la notícia del 1890, no tenia més bellesa que el fet que fos un boixí trencat de vidre. El venecià, Gaudí, ho guarda per exemple, Bellesguard, que és un rètol, o els campanars de la Sagrada Família, que en aquest cas són llocs molt emblemàtics o molt importants. Què ha passat? Possiblement, com podia ser que un vidre comú pogués tenir a color. Possiblement les pistes ens les dona justament la casa Bellesguard, perquè amb la restauració que va realitzar la Montse Agüero fa uns anys, doncs el que trobem és que, en realitat, el vidre estava pintat per sota, com podem veure en el detall esquerre, i enganxat sobre el morter. Aleshores, això li donaria aquest color que possiblement tenia el propi palau. Posteriorment, ja en posteriors obres, Gaudí entre altres mètodes, com els que podem veure a la Casa Comalat, que ja tenen un altre propi d'origen. També lo subtil que arriba a ser el fet que el coronament, per exemple, d'aquesta xemeneia, tot i ser vidre, està tractat d'una manera molt curosa, perquè podem veure tant la part de baix va fent canvis en el sistema i el model, d'alguna manera, d'utilitzar aquest vidre. Les xemeneies de ceràmica són les més conegudes i, d'alguna manera, se n'ha parlat força en el que seria l'anterior audiovisual, amb la qual cosa farem un repàs molt ràpid. I el que sí que volem és indicar que Gaudí li diu a la ceràmica els terrosos. Terrosos perquè la seva part del darrere, el que seria el fragment de ceràmica, però la part no vista, tenia color de terra perquè estava feta de fang. Però integra noves coses. Ja hem parlat de la ceràmica monocroma perquè ja ho ha aplicat anteriorment als pavellons, la ceràmica jaspejada, però ara el que fa és començar a aplicar una ceràmica que d'entrada no hi hauria de ser, que seria la pintada. Aquesta ceràmica pintada no té la intenció que sigui vista. El que intenta és que a través de la mirada allunyada la silueta té una monocromia difosa, que pot tendir a marrons, a blaus, a altres colors, però en canvi la idea és que aquell element tingui una silueta molt concreta amb uns colors o uns tornassolats molt emblemàtics. En canvi, aquesta mirada propera ens fa veure que al Palau Güell comencem a tenir el traspàs del que seria una rajola, per dir fins i tot de 20 per 20,
adequada o posada en la pròpia base, com tenim l'exemple de la dreta a dalt, i el fragment que després irà agafant més constància amb el detall de baix. Aquí el Palau, en canvi, encara està creant formes en el que seria l'element que aguanta aquest revestiment i, per tant, està fent formes geomètriques. Una cosa molt emblemàtica a nivell del que serà després la representació d'aquest trencadís. Utilitza ceràmica del propi Palau, com ja hem explicat anteriorment, models que estan començant a ser obsolets perquè tenen unes mesures que d'entrada ja no tindrien aquestes mesures i s'han de canviar. És a l'entrada del sistema mètric decimal. I després aquesta ceràmica recuperada del Palau, que d'entrada hem de pensar que ha estat tot aquest element produït abans del segle XX. Per tant, estem parlant de tot de ceràmica produïda abans que iniciem el segle. Aquesta producció és de ceràmica de Pujol i Baucis perquè s'ha trobat documentat en el que serien els llibres de fàbrica de la pròpia fàbrica Pujol i Baucis. Tots aquests models estan identificats, fins i tot en falta un, però que a les xemeneies que a l'interior del Palau no surt, i aleshores serien els models que realment crea la fàbrica i que per això a la notícia del 1890, que d'entrada parla de qui treballa a dintre del Palau, ens està justament indicant que existeix el productor de ceràmica de Pujol i Baucis, que ha fet aquestes peces, però possible al Palau Fonollar, perquè aquestes estan recuperades. I la idea també de l'higienisme. Hem vist el Guillem situat a la cambra de bany, que té tot al seu voltant aquest revestiment vertical higiènic, però que també ho hem vist en els petits banys, els vàters petits, o el que dèiem en l'audiovisual, no hem volgut posar-vos aquesta imatge de com el que era tot un lloc per passar les aigües també està revestit de ceràmica, perquè la ceràmica no deixa de ser un element en el qual no traspua l'humitat. Aquestes potser són les menys conegudes, però realment són peces que també es van produir a la fàbrica Pujol i Baucis, que les veiem en una fotografia d'Isabel López, que gràcies a aquesta fotografia hem pogut identificar que es tracta de ceràmica del Palau Fonollar, a banda de la documentació, i que l'he volgut posar perquè potser aquest és un dels primers trencadissos del Palau, perquè això sí que era un trencadís a la vista, donat que està aplicat a l'exterior de la finestra de la sala de billar. Aquí el que farem és un repertori de models valencians, ja siguin d'Onda, de Castelló, etc., i que no estan identificats en cap factura ni en cap lloc, però els models del segle XIX pertanyen justament a totes aquestes produccions. Tindríem aquestes florals, tindríem les geomètriques amb corones, com per exemple aquestes de baix de l'esquerra, tindríem les historicistes, que recordem que tots aquests models neo ja s'estan produint a finals del segle XIX i per tant el modernisme s'enganxa en aquesta producció, i els neoàrabs, neogòtics, etc. En el projecte inicial de Gaudí no existeixen dues de la xemeneia. En tenim dues, número 9, la de porcellana, i la xemeneia 15. Per què no podem tenir, o per què en tot cas entra dintre la lectura del que va fer Gaudí? Perquè en realitat aquestes dues xemeneies comencen a tenir unes formes arrodonides que responen perfectament a la pròpia evolució que farà Gaudí en properes obres. Per exemple, veiem a la xemeneia de maó com posa l'aparell o com posa el maó, de manera que es veu el costat curt del maó, no el costat llarg. I això produeix
que, comparativament amb les altres xemeneies, ens quedi en forma rodona. Sembla realment una investigació per part de cada una de les coses que fa el propi Gaudí, col·laboradors, etc. O les marques de porcellana localitzades gràcies a la restauració realitzada als anys 90, on podem veure totes aquestes marques. Pinkman seria potser de les més emblemàtiques espanyoles, però Limoges, o sigui, hi ha ceràmica alemanya, ceràmica francesa i ceràmica anglesa. Quan he dit que em tornaria en el tema de la façana, com es veia, si ens fixem, la xemeneia blanca ens queda al mig entre el que és moderna i la xemeneia de pedra. Per tant, la part central és aquesta xemeneia blanca. Com és que és blanca? A banda de que sigui un preàmbul del que farà posteriorment, podríem pensar que justament per Gaudí és molt important que aquesta façana es vegin els elements revestits en pedra, amb aquesta pedra que s'extreu dels forns de calç. Perquè, a més, per a ell, el primer mosaic, el més important, és el tipus venecià, com ens diu en l'obra posterior dels anys 50 que fa amb Cèsar Martinell. Ell, en aquesta obra, ens està explicant que el vidre venecià és el més important. Fins i tot té moltes ganes que algun productor local se l'inventi i el faci. Mentre que els mosaics terrosos hi fa a través de Martinell, que hi ha moltes voltes en aquest moment, molts coronaments d'edificis que serien molt més bonics si utilitzessin vidre en lloc de mosaic terrós. Però, en canvi, no parla, i és en el mateix discurs, ens està parlant comparativament amb la coberta del Palau Güell, d'aquests mosaics que estan fets en pedres. Sembla que ell li devia donar molta importància en aquesta xemeneia i en aquesta lluerna perquè era un lloc prioritari. Bé, això seria l'evolució. Hem parlat primer dels precedents i ara haurem de parlar d'una manera molt ràpida perquè segur que ja vaig una mica apurada de temps, però en tot cas del que seria aquesta aplicació del trencadís, del revestiment que d'alguna manera és tan popular a Catalunya a partir del que seria el Palau Güell. I aleshores el primer detall seria el Col·legi de les Teresianes. Aquí ja no serà un lloc secundari, el fons de l'escut de les pròpies teresianes ja està utilitzant pedres per fer com de coixí envers a la ceràmica de relleu. Ja és un model. Bellesguard corona o fa aquesta punxa també amb vidre, com ja hem vist. El Parc Güell ja està utilitzant tots els fragments irregulars, fent formes arrodonides de l'arquitectura. La Casa Batlló, evidentment, el gran estendard serà el vidre, que ja hem vist que també ell el havia posat a façana. A la Casa Milà o Segimon, perquè, com diu la Mireia Freixa, la seva esposa també va col·laborar o va pagar tot. I diem, aquesta casa també té aquest acabament sobre coberta que seria fet amb pedra, amb porcellana i amb ceràmica blanca. Preludi també d'aquesta xàtima. Però més enllà del Gaudí, podem trobar obres com la Casa de la Papallona, la Casa Llorenç d'en Raspall, aquesta petita capelleta que és una postal que hem trobat datada al 1910, per tant, ja al 1910, de manera popular, encara existeix la capelleta, però de manera popular ja s'està utilitzant el trencadís per fer petites cobertes a la vora del Palau, la Monumental o el cementiri de Sant Manat.
Per tant, Gaudí, a més enllà de tots aquests invents que hem anat intentant explicar d'una manera molt ràpida, es podria aprofundir per dir en cada element d'una manera molt important, perquè la forma de cada xemeneia, la manera de tractar-la, fins i tot a cadascuna d'elles es podria veure una evolució o intentar veure'n una evolució, però el que sí que ell fa és fer una ornamentació, unes alhajas, unes joies damunt d'aquesta arquitectura que sigui molt propera a nosaltres, i que diu ell, lo mismo a sabios que a los que no lo son. I això fa que aquest trencadís, estic parlant de trencadís, de revestiment, sigui una cosa molt propera a tots nosaltres. I això crec que és un dels grans èxits del propi Gaudí, més enllà de les grans coses inventades per ell. Bé, simplement donar les gràcies, que perdonin el tema de la connexió, perquè segur que és un problema meu, que jo soc una miqueta poc agraciada amb el tema dels audiovisuals i les tecnologies. Moltes gràcies per convidar-me i espero que no us hagi avorrit totes les coses que us hem explicat. Moltes gràcies. Hola. Hola. Bé, perdoneu, Marta, no cal que et disculpis, són les coses del directe, això passa. Són coses que ens estem trobant molt sovint amb aquests nous formats que estem experimentant amb motiu de la pandèmia i que no havíem provat abans, estem en un període com de proves. Hem entrat una miqueta tard, però s'ha de dir que l'espera ha valgut realment la pena. És molt interessant el que has explicat. I tenim alguna pregunta, per exemple, des dels museus d'Esplugues, que és on hi havia Pujol i Baucis, ens pregunten si, a part del bany on em trobo jo ara, hi ha algun altre espai del Palau on trobem rajola de mostra de Pujol i Baucis o d'altres bandes. Sí, hi ha el que seria el bany, que el Guillem està en un lloc privilegiat perquè penseu que si això era la cambra de bany, això seria un altre tema, però aquí devia haver una banyera espectacular, amb una llar de foc que connecta justament amb les xemeneies, però al costat d'aquesta llar de foc, d'aquest bany, hi havia un petit vàter. Un vàter simplement un closet, per dir, per anar de ventre, per deixar-ho fi. I n'hi ha dos que també hi ha rajola d'aquesta, amb un altre model, l'altre model que justament a Esplugues, si és que esteu veient-me des d'Esplugues, vau fer una reproducció del model i després ja està a la biblioteca amb un rentamans. Sempre està lligat al tema de l'higienisme. O sigui, la rajola, i no cal que ho expliqui als museus d'Esplugues, l'higienisme, evidentment la rajola s'endú tots els elogis, perquè a més adquireix aquest tema de la bellesa, la decoració, etc. El que sí que potser no he dit i que seria una cosa a reflexionar és que si tota aquesta ceràmica que està reproduïda o recuperada, del Palau Fonollar, Gaudí la posa en aquests espais, podríem pensar que simplement aquest material que demana el Güell per al Palau Fonollar, però no demana el Gaudí per el que seria el Palau, en canvi sí que el reutilitza i el posa en llocs que realment eren higiènics, però eren íntims. Aleshores, podríem fer un altre tipus de lectura de tot plegat. Tot i que els banys eren preciosos, perquè hi ha uns vàters anglesos preciosos, vull dir que valia la pena anar al bany. Llavors pot ser que el que li sobrés, el que li va sobrar de posar, de revestir les parets
actualment tenim rajola de mostra, fos el que després utilitzés en bona mesura pel terrat, no? Per fer el trencadís del terrat. Exacte. O sigui, tot el que li va... A veure, se suposa que... Bé, la història del Palau Fonollar l'han estudiat altres persones de manera molt ben feta, però sembla ser que, com que no va poder adquirir el Palau Fonollar, tot el que havia invertit en el Palau Fonollar ho va recuperar i ho va aplicar dintre del propi Palau Güell. Aleshores, doncs, una de les coses que ell havia pagat religiosament eren les rajoles. Aleshores, encara queda alguna rajola aplicada al Palau Fonollar, dels models que Esplugues té els dibuixos. Però aquestes rajoles estan identificades que cap al 1881 es paguen a Esplugues i després les porta al Palau Güell i les col·loca a les zones higièniques i en el terrat. I en aquell túnel, diguéssim, o en aquell ara no em surt, però aquell lloc per passar les aigües, o sigui, llocs vistos i no vistos, d'acord? Però realment és rajola que li sobra. I si se li n'ha trencat alguna, van cap a les xemeneies. D'acord, no? Perquè amb això igual el Palau Güell és el primer lloc on s'hi troba, no? Llavors, amb permís dels altres precedents que hi pugui haver, o les primeres experimentacions en Gaudí, podríem dir que és aquí al Palau on realment comença experimentant totes aquestes tècniques, diguem, de trencadís, d'aplicacions de pedra en tota la seva obra, que després són tan importants. Sí. Això és una mica el que... O sigui, aquí comença a fer de tastolletes de tot i després ho va millorant o ho va canviant en altres llocs. Bellesguard fa tota la façana de pedra, amb uns coixinets. Això la Mireia també ho coneix molt bé perquè ara hem fet aquesta exposició que has esmentat, no? O sigui, Gaudí evoluciona amb les fórmules de com aplicar el trencadís de diferents maneres i a cada obra ho fa diferent. Per exemple, el que dèiem, a la Pedrera investiga amb el color blanc, perquè ho fa tot blanc. Doncs és una nova fórmula. I els materials ja els ha experimentat en el Palau Güell. O sigui, és com la font d'informació primera, que després la va desenvolupant de diferent manera. És el laboratori de mostres de materials. Doncs molt bé, gràcies, Marta. Em sembla que no tenim cap més pregunta. Gràcies a tu i també a totes les persones que ens heu seguit des de casa, tant avui com en les sessions anteriors. Donem per finalitzat el 12è cicle de conferències, el cicle de conferències d'enguany, i esperem poder tornar a comptar amb la vostra presència l'any vinent. Encara no sabem com, si en format presencial, esperem que sí, o en format presencial virtual, o un altre cop en format virtual, depèn de com ens trobem. Moltes gràcies a tots un altre cop i bona nit.